Molt bé, Ramon. No sé com dir-t'ho. No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Ara el sol brilla. Però hi ha molts dies que també pot ploure. Sóc aquí si tu vols, és ara el moment, vens o no. No sé com. Està difícil aquest faristol, No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Amb promeses d'amor et puc robar el cor, però jo no tinc màgia, sempre jamás. Saps que no et mentiria si amb paraules només Et ve? Ara has de dir-ho ara. Divertit? T'has passat bé? Sí? que tot plegat són 4 dies. Esteu a punt? Vinga, quina escola sou? Quina escola sou? De quin curs?